Bon dia, xics. Anem a descobrir coses sobre l'univers. D'acord? L'univers està format per astres i l'espai que els conté. És a dir, l'univers està format per planetes, cometes, estrelles... L'univers està format per tot això. I a més està format per l'espai que el conté. Perquè els planetes han d'estar en un lloc. Veritat que sí? A partir d'ahí podem fer grups més xicotets. En primer lloc, sabem que n'hi ha, que els astres formen agrupacions xicotetes que es diuen galàxies. Entens? Una agrupació de, per exemple, uns quants planetes es diu galàxia. Les galàxies donen, giren al voltant d'elles mateixes, van donant voltes i poden tindre diferents trajectòries, aquestes voltes que donen espiral, veus com es fa més xicoteta cada vegada, el·líptica, donant voltes, o irregular, no sempre és regular. El planeta Terra forma part d'una galàxia. La galàxia en la que estem nosaltres es diu Via Làctia i té forma d'espiral. Nosaltres estem en la Via Làctia. És una galàxia i està formada per diferents planetes. Molt bé. Quins altres cossos, quins altres astres podem trobar en una galàxia? Podem trobar planetes, astres de forma esfèrica que no emeten ni llum ni calor i que a més giren al voltant d'una estrella. En el nostre cas, giren al voltant del Sol. Satèl·lits són astres que també que són molt xicotets i giren al voltant del planeta. Val? I les estrelles és el punt central de la galàxia. Tenen forma esfèrica i emeten llum i calor. I dona voltes sobre el centre de la galàxia on es troba. És a dir, l'estrella, per exemple, el Sol, estaria en el centre. El planeta donaria voltes sobre l'estrella. I el satèl·lit donaria voltes sobre el planeta. Estos són els cossos principals d'una galàxia. Els astres principals d'una galàxia. Quins més astres hi ha? Els asteroides, per exemple, que són com grans roques irregulars que giren al voltant d'una estrella o de vegades impacten contra un planeta. Els cometes, que són astres que donen voltes alrededor d'una estrella i es desplacen molt més ràpidament que els planetes. Quan passen prop de l'estrella, apareix una gran cua gasosa que nosaltres vegem com si fos llum. Val? I el que deia abans, els meteorits són parts d'asteroides, val? Que xoquen i que poden entrar en l'atmosfera d'alguns planetes. Per exemple, quan un meteorit, quan un tros d'asteroide entra en l'atmosfera de la Terra, es desintegra per la fricció, pel roce que fa en l'atmosfera. Repassem, val? L'univers està format per astres i l'espai que els conté. Els astres formen agrupacions anomenades galàxies. La nostra galàxia és la Via Làctea i està formada per planetes, satèl·lits, estrelles, asteroides, trossos d'asteroide que es diuen meteorits i cometes. T'ha agradat? Genial. Adeu.